molts anys ens han fet creure que no hi havia cap alternativa i que les coses no es podien fer d'una altra manera. Avui sabem que tenim molt més poder del que pensàvem. Ens hem trobat que totes plegades tenim unes ganes de canvi profund i que a més sabem que és el moment de fer-ho ara perquè ens ho estan traient tot, que si no ens posem nosaltres mateixes a fer política, la faran per nosaltres i contra nosaltres. Hi ha èpoques de normalitat i altres d'excepcionalitat i nosaltres ens ha tocat viure, a la nostra generació, uns temps excepcionals. I per això aquests temps excepcionals fan que sí, que estem en un carreró sense sortida. És en els carrerons sense sortida on es poden produir revolucions democràtiques com les que nosaltres volem impulsar. El que necessitem és que tot aquest procés serveixi perquè moltíssima gent s'impliqui, perquè la ciutadania assumeixi el seu paper com a contrapoder. Molta ciutadania, com a molts barris, està instal·lada en la queixa, està emprenyada i necessita una mica d'empenta per començar a organitzar-se. Se han de generar grupos Guanyem, rompiendo la apatía compulsiva de la población. La qüestió de Guanyem és una oportunitat realment transformadora i que és gairebé un ara o mai. No podem deixar de reivindicar la idea de que el que és públic no s'esgota amb allò que és institucional. Hem de reivindicar la idea de lo públic com la capacitat col·lectiva de tots d'enfrontar-nos als problemes que tenim a la ciutat. No tenim el poder econòmic, ni polític, ni judicial, ni policial, ni mediàtic. L'únic poder que tenim és el de la gent i, per tant, si la gent no estem aquí, Guanyem deixa d'existir. Aquesta és la nostra força i ho tenim molt clar i molt present. La gent normal hauria de ser la protagonista d'una política democràtica, ¿no? I això és el que estem dient. Desde el principio en Guanyem hemos tenido un lema que era que si somos capaces de imaginar otra Barcelona, somos capaces de transformarla. Por eso esta mañana hemos preguntado qué Barcelona queremos. Una Barcelona pels justos i social. Vull una Barcelona que no sigui un parc temàtic. Una Barcelona pensada pels nens, les associacions i tota la joventut que formi part. La Barcelona que los jóvenes tengan un futuro, ¿vale? Porque si no tienen un futuro, ni es futuro para ellos, ni es futuro para los padres, ni para los abuelos, ni para nadie. Una ciutat habitable, una ciutat del treball, una ciutat de la gent treballadora i una ciutat que no estigui al servei dels monopolis i dels grans interessos turístics, comercials, etc. Sabem que hi ha moltes Barcelones, que totes elles són compatibles, que són riques, que ens enriqueixen, però que són incompatibles amb una Barcelona que és la Barcelona dels plans urbanístics que es decideixen a esquenes dels veïns. Aquesta és la Barcelona que és incompatible amb la Barcelona de tots nosaltres, aquesta Barcelona que construïm dia a dia i que sabem que volem. Volem guanyar una Barcelona on ens garanteixin els drets bàsics i una vida digna per tothom. Volem guanyar per democratitzar l'Ajuntament, les institucions, volem canviar les regles del joc, volem que quan arribem a l'Ajuntament, transformem l'Ajuntament, obrim les portes perquè la gent pugui ser protagonista a partir del dia després de les eleccions i cap decisió important d'aquesta ciutat es pugui prendre sense comptar amb l'opinió dels veïns i les veïnes. Tots els partits polítics en general i a l'Ajuntament, a tot arreu, hi ha màfia, estan corruptes. Llavors vosaltres com us blindareu? La pregunta seria sobre el tema del codi ètic polític i saber en el que s'està treballant i fins a on s'ha pogut arribar. Com blindar-se davant de la màfia? Pues buscant mecanismes efectius. Un dels que se'ns ha acudit és el tema del codi ètic. El codi ètic és una proposta concreta per sumar forces amb objectius concrets i una de les claus, pensem, d'aquesta nova política que volem implementar, que és un desig i és un clam ciutadà, és precisament ficar límits, ficar controls democràtics reals i efectius amb rendició de comptes, limitar sous, limitar mandats, i són tots aquests objectius concrets els que han de ser matèria de debat d'aquest codi ètic. Estic molt contenta i molt emocionada d'això que està passant avui aquí. Nosaltres volem fer al carrer la política. S'ha de fer al carrer. Guanyarem, segur, guanyarem. La gent té claríssim que és moment de col·laborar, de sumar esforços per guanyar, que som majoria, que ens ho hem de creure i que hem de saber prioritzar els objectius comuns per davant de les sigles i d'interessos particulars i partidistes. I el que nosaltres pensem és que ha arribat el moment de crear un bloc el suficientment ampli i plural perquè aquesta confluència que s'està produint en els carrers la puguem traslladar a les institucions. Sabem que és una iniciativa, com deia, arriscada, però pensem
que és una iniciativa més necessària que mai, perquè hi ha més coses que tenim en comú que altres que ens diferencien. A partir d'ara entrem en una nova fase. Tindrem la tardor i tindrem l'hivern per treballar plegats, per organitzar-nos i per preparar el terreny perquè el proper 25 de maig i el que es ve després sigui una autèntica primavera democràtica, que obri el camí a la rebel·lió ciutadana que ja s'està gestant, que ja està en marxa i que entre tots i totes hem d'aconseguir que sigui imparable.